S'ha acabat la cinquena edició dels Tautors. L'últim concert va ser divendres en el Cluenda, amb festa grossa. De fet, l'escenari va ser més gran que les últimes setmanes. Novament es van retirar les graderies del centre cultural per convertir l'espai en una sala d'un club amb més volada. L'Escallot va bufar l'espelma del cinquè aniversari dels Tastautors, la cinquena edició d'un cicle sobre la cançó d'autor catalana cada vegada de més renom, i amb artistes també més importants, per acomiadar aquest cinquè any, Mishima. El preludi el va fer el grup de folk valencià Ix, un verb que en aquest dialecte vol dir marxar. Des d'una perspectiva irònica i cabretera, els dos artistes van fer un repàs polític i social gairebé sense voler-ho, amb un to atrevit que va fer esclatar rialles al nombrós públic del centre cultural. Es van acomiadar amb la petició d'un bis del públic, que els va complaure amb una dosi més de la seva fresca i a la vegada elegant manera de veure la música. I després, Mishima, romàntiques i nostàlgiques, optimistes i personals. Les lletres d'aquest grup en erupció van encantar el públic de divendres. Els quatre músics van presentar el seu quart àlbum, Set, tota la vida, que endinsa el cor i el cap de David Carabem, un compositor complet, antiheroi i de paraula precisa. Jo m'arrugo i vaig oxidant-me. El que trobo dolç de tu, de vegades.